Són els guanyadors de la 26a edició dels Premis Literaris Ciutat d'Alzira. A les seues mans ens mostren l'estatueta de l'escultor Manuel Boix. 7 modalitats, 7 premis que s'han lliurat en el marc de la gala literària celebrada a la capital de la Ribera Alta. Personalitats del món de la política, la cultura i la societat civil assistiren al tradicional sopar de lliurament dels Premis Literaris Ciutat d'Alzira. El certamen en valencià i amb una dotació global de 65.000 euros és tot un referent a la comunitat valenciana. Sempre una grandíssima afluència de públic, quasi 800 persones que ens han acompanyat una vegada més i ja van 26 en l'edició dels Premis Literaris Ciutat d'Alzira. Una fita, una reunió literària de la nostra llengua, jo crec que ineludible, no?, en tot el nostre àmbit cultural i que en definitiva serveix, no?, per a defendre, per a promoure la importància, recalcar la importància de la nostra llengua. Dotat amb 16.000 euros per l'Ajuntament d'Alzira, el Premi de Novel·la és el de major quantia econòmica. En esta 26a edició, el guanyador està l'escriptor gandià Lluís Miret per la seva obra L'ombra del mal. Per a mi ha sigut una satisfacció enorme. Jo sempre havia treballat la novel·la juvenil i havia guanyat premis en novel·la juvenil, però portava ja moltíssim temps tractant de fer una novel·la per a adults i portem molts anys treballant aquesta novel·la. Joan Llago, per un lloc comú, ha estat el guanyador del 9è Premi de Teatre Ciutat d'Alzira, Palanca i Roca. Mai he sigut premiat per un premi literari, havia tingut algun cop reconeixement amb treball de posada en escena, etcètera, etcètera, però la idea de que el meu text hagi emocionat algú en simple lectura i que a més vagi a publicar-se suposa un grandíssim honor i a banda una gran oportunitat professional per mi, que en realitat soc una persona jove i que fa relativament poc que he començat. També en esta nit, Francesc Puigpelat recollia el 19è Premi de Narrativa Infantil Vicent Silvestre, dotat amb 2.500 euros per bromera. És un nen de 12 anys que guanya un concurs al Facebook per fer un xat amb el Johnny Depp, que és el que fa Jack Sparrow a Pirates del Carib. Llavors, aquesta és l'arrencada de la novel·la, però és una cosa que té bastanta gràcia, perquè al mateix temps és una cosa que és quotidiana, que és real, que és... Hi ha molta gent, el Johnny Depp té 19 milions de seguidors al Facebook, hi ha molts nens que són seguidors del Johnny Depp. Isabel Clara Simó, amb la seva obra Zoe, ha estat la guanyadora del 19è Premi Fundació Bancaixa de Narrativa Juvenil, dotat amb 16.000 euros. Per mi era un repte, perquè ara feia molts anys que no conreava la literatura juvenil i m'hi vaig posar, però més d'una manera com no l'havia fet mai. Jo, que sóc molt realista, m'he ficat en el món de la ciència-ficció i dels superherois i tot això, i ha estat com una provatura que estic contentíssima de veure que li ha agradat al jurat, mira. Hores ingrates, de Robert Cortell, ha estat l'obra guanyadora del 9è Premi de Poesia Ibia Fatja, patrocinat amb 5.000 euros per la UNED. És una il·lusió, pues, que sempre per a un poeta que és una, diguem, el poeta sempre sap que té una vocació minoritària, pues el que li facin un reconeixement sempre és un motiu d'orgull, no? Però en aquest cas, que sóc de Carcaixent, pues, és doble l'orgull, no?, d'un poc que puc dir que sóc poeta en la meva terra, no? Ricardo Almenar, amb Voz Protector, aconseguí el 16è Premi d'Assaig Mancomunitat de la Ribera Alta, un premi dotat amb 8.000 euros. Un reconeixement d'una qüestió molt important per a nosaltres, la pervivència del bosc valencià i els mecanismes, els sistemes per a la seva remuneració. El bosc presta una sèrie de serveis a la societat valenciana i jo crec que és el moment d'alguna forma de retribuir-los. El 20è Premi Europeu de Divulgació Científica Estudi General, dotat amb 12.000 euros per la Universitat de València, ha estat per Antonio Rial, per la seva obra Repensar el Servei. Los premios que se dan en esta ciudad son reconocidos en toda España. Yo vivo en Sevilla, soy andaluz, pero todo el mundo conoce Alzira y los premios de Alzira, y especialmente el que yo he recibido, que es el de Divulgación Científica, probablemente es el premio más reconocido de toda España y el que mayor dotación tiene. Por lo tanto, es un verdadero orgullo, un verdadero honor estar aquí y recibir este premio. L'acte de lliurament dels Premis Literaris Ciutat d'Alzira hi va estar presentat i conduït per l'actriu valenciana Lola Moltó. Jo crec que és una nit d'Òscar, un 10, la matrícula és.
Després de l'èxit dels Premis Literaris de 2014, amb 174 originals presentats, l'Ajuntament d'Alzira ja té la mirada posada en una nova edició d'aquest certamen literari. Molt contents i preparant ja, com no, el 27 aniversari, en el que tindrem una sèrie d'activitats, activitats culturals, activitats educatives i, sobretot, doncs, tots 7 premis en els 7 patrocinadors, entre ells 2 de l'Ajuntament d'Alzira. La tardor és sinònim de cultura alzira i és que coincidint amb este certamen literari, la ciutat acull també el cicle de conferències dels Premis Literaris Ciutat d'Alzira.